I avui assistim a les Drassanes per conèixer els 20 seleccionats pels Premis Senyera d'aquest 2022, 20 artistes valencians que exposen aquesta nit. Bé, Glòria, una miqueta, què és el que reivindica o quin és l'esperit dels Premis Senyera que ja acaba de finalitzar aquests Premis de 2022? Bé, doncs la veritat és que el Premi Senyera és dels premis més importants que tenim a tota Espanya. Són uns premis amb una llarga tradició a l'Ajuntament de València i uns premis que nosaltres hem volgut apostar per ells, incrementant la seva dotació econòmica i sobretot duent a terme projectes com este, no? Perquè normalment sí que aquests premis el que consistien era en seleccionar una persona guanyadora, però per a nosaltres era important fer un passet més, que és el que avui inaugurem, que és mostrar l'obra de la persona guanyadora i dels 20 millors seleccionats, perquè hem tingut a més una participació increïble en aquesta edició. Doncs volíem d'alguna manera recompensar tot aquest esforç i aquesta bona resposta per part dels artistes, fent una exposició així a les Drassanes, que hem inaugurat ara mateix i que jo crec que paga la pena que vinga la gent a veure-la, perquè realment estem parlant d'obres de primeríssim nivell, el jurat ho era de primeríssim nivell, i la veritat és que molt contents. Considerem que des de l'Ajuntament, en aquests temps de pandèmia, hem d'apostar molt per el sector de la cultura, que és un sector molt dèbil ja de sempre, però en aquesta pandèmia molt més. Aleshores, el poder continuar amb el premi, incrementar la dotació i després poder rematar-ho amb una exposició com esta que puga donar a conèixer aquestes obres meravelloses a la ciutadania ens semblava importantíssim i prova és la bona acollida que hem tingut avui en la inauguració. Bé, pel que veiem són moltíssimes obres, però de diversos estils, escultura, fotografia. És important, no? No sols és un tipus d'art, sinó també és pintar aquests diversos tipus d'art i també l'art valencià. Exacte, a mi a més em sembla molt important el que acabes de comentar, perquè realment la multidisciplinaritat que n'hi ha entre els 20 finalistes, que són els que podem veure ací a les Drassanes, és molt significativa. A mi em sembla molt bé. El jurat jo crec que ha fet bé en triar diferents disciplines entre els millors, perquè d'alguna manera es pot representar millor tot el que comporta un treball artístic d'aquestes característiques. I amb l'obra de la guanyadora aquesta banda despedim els Premis Senyera d'aquest 2022.